És que en els principis crec que havia abusat un poc massa de fer globo. El que serveix per als jugadors del seu nivell de les categories que el jugador diu juniors, pues va bé. No va bé per les... No sé quin problema hi ha ara. Una jove que sembla que ha perdut la seva filleta. La seva filleta, Clara, diu. Una rúbia, una roja, Clara, que ha perdut. Però sembla ser... Ara disparava la mare i ara l'ha trobada. Que ja l'ha trobada. Ara la té. Tanta sort. I la filleta també que plora desesperada, ara se troben. Tanta sort. Però la mare ha trobat el partit, eh? Això és igual que sigui una exhibició, que sigui final de Wimbledon, l'atura igual. Sí, sí. Bueno, és que és molt més important.